Molt bon dia i gràcies per connectar-vos a una nova presentació del Maldà. Avui potser ho heu notat que estem a un lloc una mica més gran, no és el Maldà. Estem a la Lleialtat Sencenca, que és on estan assajant l'últim espectacle de la companyia La Sinàptica, el proper espectacle que arribarà al Maldà. Ara, al Maldà, hi tenim la companyia, el col·lectiu Pedant, Missa i Repicant, fent Sant Pere el Farsant. Última setmana, em sap greu dir-vos que ja no queden entrades, però la bona notícia és que travessen la Rambla i se'n van a la Biblioteca de Catalunya a continuar fent-hi l'espectacle. Per nosaltres avui venim a parlar-vos d'aquest nou espectacle que s'estrena el 15 de març i que és un nou musical en català. Anem a veure de què es tracta. Es diu Els Tres Desitjos i aquí tenim a tota la companyia que ens explicaran una mica de què va tot això. Hola, bon dia. Hola. Tenim aquí a Carles Alarcón, el compositor i pianista de l'espectacle, el Marc Lluís Fernández, que és l'actor i creador de l'espectacle, no? Ha fet la dramatúrgia i és una mica l'impulsor d'aquest projecte. La Judit Malet, una de les actrius, la Mercè Martínez, l'altra actriu que trobem a l'espectacle, la Pilar Capellades, que dirigeix, i l'Òscar Reyes, que és el coreògraf. Tenim moltes ganes de veure aquest nou espectacle, un musical creat des de zero, en català, estrenat a la nostra sala, estem supercontents. D'on neix l'Espurna, que crec és de tots dos, ve més de part teva? Ve més de part teva. Sí. Sempre dic que sóc una mica impulsiu a vegades i per coses de la vida el projecte mateix em va cridar. Vaig començar a escoltar com molt la paraula Alzheimer al meu voltant i em va cridar moltíssim l'atenció. Sempre m'ha apassionat com aquest món, no? I vaig començar a veure vídeos i aquestes petites obsessions que li agafen a un perquè ha de ser així. I em va cridar moltíssim l'atenció el tema, els testimonis, la duresa de tot això, però sobretot la duresa de com veure a una persona que cuida, perquè els testimonis no te'ls donen, òbviament, els pacients que ho pateixen, sinó que són els familiars. I hi ha de tot, hi ha gent que ho viu des d'un punt molt trist, hi ha gent que li treu molt de ferro, molt d'humor, i bueno, vaig pensar, ostres, això és vida, això és el que vivim en situacions diverses de la vida i això és teatre, llavors això ha d'anar cap a algun lloc. I vaig començar a mobilitzar gent a aquestes coses i afortunadament hem arribat a bon port amb una família meravellosa que tinc aquí al meu voltant i estem molt contents. I segurament ara dius, ostres, d'aquella idea que em va sorgir al cap, no? La que he liat una mica. Un procés llarg però molt xulo, molt intens. Molt xulo. I llavors, quan tu primer escrius el text, avises al Carles, li dius, vull que musiquis això, o apareixes una mica abans? Jo vaig arribar que el text ja estava més o menys escrit, evidentment hi ha hagut canvis, revisions per experts i això que vas preguntant perquè tot estigui bé, però a mi em va trucar el Marc Lluís perquè jo havia escrit unes cançons que vaig presentar i em va dir, m'han agradat molt les teves cançons, què et semblaria escriure un musical sobre això? I vaig dir, uau, és un tema important, dic, bueno va, aquesta imprudència que tens quan ets jove, i dic, vinga, anem a fer-ho. I vaig llegir el text, era molt interessant perquè és tot això que estem dient, que s'enfoca sobretot en la persona cuidadora, que em semblava com un punt de vista molt important. Llavors hi posem a partir d'escenes o idees, en plan, aquí hi ha una cançó que parla d'això, una frase, doncs és la cançó. I tu vas escriure també les lletres de les cançons. Exacte, correcte. I parlant del tema de l'Alzheimer, que evidentment és un tema molt delicat, això ha influït en el tipus de música que has fet? O, per exemple, ens hem d'imaginar que hi ha més balades que una altra cosa? O sigui, no és que hi hagi més balades per posar balades, sinó perquè com que els moments són tan delicats i tan intensos, perquè és això, ho vius amb molta intensitat quan et trobes en aquesta situació. Clar, la música no et pots posar a fer una festa bien, perquè no és precisament una situació, però també hi ha això, hi ha moments divertits, de distensió, perquè la vida ja ho té això, necessites moments de sisplau, però vull dir, hi ha una mica de tot. Clar, perquè realment no, un tema tan intens i tan delicat, suposo que a l'hora d'interpretar-ho també hi ha un punt que ho fas des d'un lloc, des d'una força, no? Des d'una importància, no? Dels sentiments. Com ho interpreteu vosaltres? Bueno, hi ha alts i baixos, vull dir, hi ha moments que són més, doncs, això, no? més feliços, però hi ha moments molt complexos, molt durs, on realment veus com ho viuen la persona que està patint la malaltia, però sobretot qui està pendent al 100% d'aquesta persona, no? Perquè et canvia la vida d'inici a fi. Clar, perquè de fet estic pensant que no m'ha explicat encara gaire de què va Els Tres Desitjos. Sí que hem parlat de la paraula Alzheimer, però corregiu-me si m'equivoco, em sembla que la història
explica un cas d'Alzheimer prematur, és a dir, una persona més jove de l'habitual, no ens imaginem una persona gran, que és el que sovint ens ve al cap, sinó una parella en la qual un dels membres té Alzheimer i que interpreteu vosaltres dos, i la Mercè Martínez fa el paper de cuidadora. De doctora, perdó, de doctora. També ens cuida molt la Mercè. És un fet. Soc la mama de la companyia. És a dir, tindríem el pacient, la cuidadora i la doctora, seria això, no? Com ho heu interpretat, aquests personatges? Jo, a part de donar les males notícies i acompanyar el pacient, jo també vinc a posar el punt d'humor, no? És el punt de distensió, aquesta doctora. I res, és un personatge divertit de fer. I de veure fer. I llavors això, les cançons com les utilitzeu? Les utilitzeu per expressar els sentiments dels personatges? Són cançons que fan avançar? Hi ha una mica de tot. Hi ha cançons això, que s'atura la història i coneixem què els hi passa, però tenim també moltes cançons que és l'escena musicada i ells canten. Vull dir, hi ha bastant de tot. Sí, i tant. Molt bé. Allà tenim el coreògraf i la directora, que també volem que diguin la seva. Òscar, com has treballat el moviment en aquest espectacle? Jo, en aquest cas, he pogut fer el treball que més m'agrada sempre com a coreògraf, que és fer la coreografia que no es veu. Que com a públic dius, si no ballen, però tot el primer pas d'aixecar una escena des del guió fins que l'actor s'aixeca, per mi és el treball que més m'agrada fer, perquè està molt bé fer números, però fer que l'actor d'una part escrita passi a moure's tots els circuits de l'actor, dels elements, i sobretot mirar molt el cos de l'actor perquè digui el que la seva veu diu. Fer aquest anàlisi de aquí la teva energia corporal no va bé amb el que estàs intentant fer, i és una mica el que més m'agrada fer, i estar al costat d'aquesta senyora. Clar, veig pel que dius, és un treball que heu fet molt mano a mano vosaltres dos, no? Sí, absolutament. I ens hem entès 100% i no havíem treballat com a equip directriu mai plegats, i ha sigut una sorpresa, perquè a mi m'encanta com treballa l'Òscar i ha sigut fantàstic, ha sigut molt fàcil, no? Doncs aquest acompanyament que ell fa amb tots els elements, amb la posada física, amb l'arrencada física, i també amb el punt de que les intencions a nivell actoral acompanyin els actors en el seu seguiment, doncs realment ha sigut fantàstic poder tenir aquest equip i aquesta xarxa. Perquè per part teva suposo que tractant-se això d'un tema que és un tema molt delicat, és un tema que és trist, però que alhora també li aporteu humor i comicitat i música. Ostres, és difícil, no?, trobar aquest punt en què succeeixin totes aquestes coses? Crec que deus haver fet una feinada. Bueno, l'obra està molt ben escrita. Vull dir, per començar, arriba un material que està molt ben endreçat. No? I aleshores ja, com que l'obra, si tu la llegeixes tan sols, ja camina molt bé tot el que és l'evolució dels personatges, de com estàs vivint pas a pas l'evolució d'aquella malaltia, com els propis personatges van evolucionant, els hi van passant coses, ho transmeten. Vull dir, és només acompanyar que tot això acabi resolent-se i s'acabi entenent, perquè el material és evident que és delicat. Hi ha moments molt intensos. Sí que procurem no quedar-nos amb una pàtina èpica, no? Perquè hi ha tants moments tan intensos que no intentem que agafi el caire de quotidià també, no? I que també la comicitat i l'humor i diferents emocions que potser no es veuen quan li fan una entrevista amb alguna cuidadora o algun pacient, no? Poder sentir vergonya, poder sentir molta ràbia i molt dolor per el que t'està passant, sentir-te injustament tractat per la vida i que això es pugui traspassar i que ho puguem dir, no? Podem normalitzar emocions que no són tan políticament correctes, no?, en processos tan durs. I vull dir que forma part de la part quotidiana que una persona malalta o una cuidadora pugui estar vivint, no? I penso que la dramaturgia ho expressa molt bé i donar-li continuïtat a tot això, no? I a més, si tenim cançons que el que fan és que excel·leixen aquestes emocions,
doncs crec que tenim un bombonet. Que bé, no? Estem supercontents de que pugueu estrenar-lo al Maldà. Ara tu comentaves el paper de la cuidadora. Seria un dels punts principals de l'espectacle, el reivindicar aquest paper normalment feminitzat, però bueno, cuidadors, cuidadores... Sí, de fet sí. Un dels objectius d'aquest projecte va ser això, donar visibilitat a la part d'aquelles persones que moltes vegades estan invisibilitzades. Tu quan parles de qualsevol malaltia, ara generalitzo, sempre hi ha un sentiment comú de ai, pobret, està malalt, però moltes vegades ens oblidem de que hi ha una persona que està sacrificant el seu temps i la seva vida, de manera voluntària o no, però moltes vegades és per l'amor, per l'estima que senten cap a aquesta persona, que realment abandonen una mica la seva vida, el seu entorn social, laboral, necessitats bàsiques, no? Com pues això, un dia dedicar-te per tu, anar a la perruqueria, tallar-te els cabells, comprar-te roba, coses d'aquestes que no està prou visibilitzat, això, i volíem donar-li un punt d'atenció a aquest tema. Som persones humanes sempre, tant si estiguem malalts o no, com les persones que els acompanyen, la humanitat, la vida, els moments bonics, els moments tristos, com se li treu ferro a una situació molt dura, perquè moltes vegades l'humor és una defensa, no? També, i també ens ajuda com a vehicular aquests sentiments tan durs, aquest drama. Llavors, sí, parlem d'una malaltia i parlem d'algo trist, però hi ha molta vida darrere d'allò, molta vida darrere dels processos, i hi ha molts processos diferents per viure una cosa així. Nosaltres n'hem ensenyat un, el que hem escollit, el que ha anat sorgint, i crec que l'objectiu una mica és que algú s'hi pugui sentir identificat, de dir, mira com estan portant això, aquesta situació, com li estan donant humor, com li estan donant vida, com estan alegres tot i el trauma, no? I això crec que és xulo, i crec que és el que fa Tres desitjos una miqueta únic, que és donar-li aquesta part. Molt bé, realment tenim moltes ganes de veure de tot això, tot aquest conjunt de coses que s'ajuntaran als Tres desitjos. Vosaltres dues també, clar, ell és el creador, és un dels actors. Com ho porteu, això de tenir el dramaturg a dintre de l'espectacle? Et mira les comes. Aquesta coma no me la sé. No, bé. Home, és un luxe tenir el dramaturg al costat per poder contrastar coses o poder escoltar què et sembla, si aquesta intenció la donem així, ha sumat sempre al Marc Lluís, al procés creatiu, sempre. Des que va acabar d'escriure, vull dir que ha sigut fantàstic, és un luxe tenir el dramaturg en l'equip, la veritat. Bueno, i de fet hi ha una part que moltes vegades jo m'hi trobava, no? Hi ha d'haver un canvi, canviem-lo, si fa falta canviem-lo. M'agrada dir moltes vegades que aquest projecte, el tema, Tres desitjos, el guió, demana coses per si mateix. Si demanes un canvi, projecte, se t'ha de concedir perquè els temes són molt delicats, perquè s'han de tractar amb molta cura, perquè s'ha fet molta feina. Llavors, el mateix projecte, si demana canviar una coma, canviem aquella coma. Si és a favor de poder fer que brilli una miqueta més i tractar amb més delicadesa això, no hi ha cap mena de problema en canviar el material, perquè els materials s'han d'adaptar, no ens hem de tancar en banda, i crec que ningú ho ha fet, i crec que per això és una cosa molt maca el que hem fet. Molt bé, doncs res, això falta molt poc per estrenar-ho, el 15 de març, o sigui la setmana que ve. No sé com ho porteu. Tenim moltes ganes. Tenim moltes ganes ja de poder-ho compartir. Doncs si us sembla, ara els donarem un moment perquè es preparin i veurem realment com ho porten, perquè mentre jo us explico 4 coses, ells es prepararan per ensenyar-nos un dels números d'aquest espectacle. Jo, mentrestant, us recordo que els espectacles del Maldà també surten de gira. Aquest mes tenim El bon policia, que anirà a Riudoms i a Montornès el 19 i el 25 de març. I una cosa que també ens fa molta il·lusió explicar, que a mi perquè em toca personalment, que és que Aquelarre, l'espectacle de The Feliwets que es va estrenar al Teatre Maldà, tornarà a Barcelona només 2 dies al Teatre Condal, els dilluns 17 i 24 d'abril. Estan ja les entrades a la venda, així que les podeu comprar a la web del Condal i tindreu aquesta segurament única oportunitat i última de veure Aquelarre a Barcelona.
Doncs no sé si estan a punt ja per començar, em sembla que sí. A veure què ens ensenya. Aquest és el meu moment, m'han donat la feina que volia, tants anys treballant de valent, fent pas a pas tot el que calia, 30 anys i la vida davant, per fi veig que està començant, qui sap, potser
Doncs hem vist aquest... Ja està. Anava a dir les dates una altra vegada bé.